dades. I ara anem ja directament a entrar a la relació que hem de tenir entre l'administració local, el Consorci OHC i la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. És a dir, com vehiculem tot això? Aquest serà el desenvolupament de la meva xerrada. O sigui, contextualitzarem el registre públic a el que és el servei de contractació, que alguns de vosaltres ja coneixeu perquè ja hem treballat amb altres matèries. Mirarem, parlarem també una mica de les dades i com accedirem a aquest registre. Quines seran les funcions dintre d'aquest registre i, finalment, com establirem els canals de suport. El suport que us donarem des del Consorci OHC i des de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. Com hem comentat abans, un cop acabi la meva xerrada, ens quedarem a taula, sembla que hi haurà micros a la sala i respondrem totes aquelles preguntes que vulgueu fer-nos respecte a la jornada d'avui. Per contextualitzar, què és el servei e-contractació del Consorci OHC? El servei e-contractació del Consorci OHC és aquell servei que ofereix totes les eines i tots els mòduls i totes les aplicacions quant a contractació pública electrònica a les administracions locals i a les universitats públiques. És a partir d'aquí que nosaltres, el Consorci OHC, ho engloba tot i ho insereix tot en un sol servei per oferir-vos totes aquestes eines i tots aquests aplicatius. La majoria d'elles, alguns de vosaltres o la majoria de vosaltres, ja les utilitzeu. Tenim el perfil del contractant, que com molt bé deia la senyora Pitarch, en aquests moments hi ha més de 1.100 nens inscrits al perfil del contractant, dels quals més de 850 sou vosaltres, sou l'administració local. Tenim la subhasta electrònica com a forma d'adjudicació, no tant com a procediment, òbviament, sinó com a forma d'adjudicació que realitzen durant tot l'any. L'e-licita, el que anomenem licitació electrònica, que com bé sabeu té dues vessants, depenent del procediment de contractació utilitzarem l'oferta telemàtica o electrònica per a contractes menors, contractes derivats i negociats sense publicitat, i el sobre digital per a aquells procediments oberts. Tingueu present, com he dit jo diverses vegades a les formacions que fem quan a plataforma, que totes aquestes eines s'utilitzen, totes aquestes eines s'estan utilitzant i totes aquestes eines s'estan realitzant a data d'avui. Perdoneu. També el TEC, que s'ha anomenat diverses vegades al llarg d'avui, és un tramitador d'expedients electrònic de contractació pública que es posarà a disposició de les entitats locals probablement de cara al 2016. I en darrer lloc, i com una eina més, un mòdul més que afegim, el que ens ha portat avui aquí, que és el registre públic de contractes. Tot això s'engloba dintre del que és el que anomenem, el que us he dit, el servei d'e-contractació del Consorci OHC i la plataforma de serveis de contractació pública. Com hem esmentat diverses vegades, són diversos mòduls i diversos aplicatius que anem afegint a dintre de la plataforma. Alguns interconnectats entre ells i d'altres que senzillament el que formen és un conjunt global per poder realitzar tota una contractació pública electrònica, des de l'inici de l'expedient fins al final de l'expedient. Avui en dia a Catalunya ja hi ha nens que realitzen tota la seva contractació pública de forma electrònica, utilitzant totes aquestes eines i tots aquests aplicatius que posem a la vostra disposició des del Consorci OHC, amb el recolzament, òbviament, i amb la coordinació del Departament d'Economia i del Departament de Presidència, com veieu avui aquí a la taula. Tal com us he comentat al principi, també ha comentat la senyora Pitarch, que avui és una jornada informativa. No entrarem tant a dintre de l'eina, ni entrarem a veure què posem aquí i què posem allà, sinó és perquè tingueu una pinzellada i sapigueu ben bé què és el Registre Públic de Contractes. El Registre Públic de Contractes ja s'està utilitzant des de fa molts anys, òbviament, per l'administració de la Generalitat i tot el seu sector públic. És a dir, aquests ens o aquestes administracions ja estan registrant els seus contractes des de fa anys, el Registre Públic de Contractes. Per vosaltres és una eina nova i és un canvi d'eina i és un canvi de manera de treballar amb el que això implica. I com hem dit sempre, hi haurà canvis a nivell organitzatiu dintre de les vostres entitats i s'hauran de fer canvis de xip als propis empleats públics. Hem de deixar de treballar d'una manera com fèiem fins ara a treballar amb una altra. El valor que us proporcionem és que
us fem més senzill el que havíeu estat fent fins ara. Com ha comentat la Neus abans, estem parlant senzillament d'una sola tramesa. D'una sola tramesa al Registre Públic de Contractes de tota la vostra activitat contractual i és a partir d'aquí que nosaltres farem les trameses corresponents al Ministeri i a la Sindicatura. Per tant, en el vostre cas serà senzillament registrar, registrar els contractes i a partir d'aquí les funcionalitats vindran per aquesta banda de la taula. Com farem l'accés a aquest Registre Públic de Contractes i de les administracions locals? Ja la majoria de vosaltres ja esteu utilitzant el portal EACAT. Sí, aquí hi ha llocs aquí davant, per si voleu, seure. Com ho farem? Doncs a través del portal EACAT, com utilitzeu altres aplicatius del Consorci OOC o altres trameses interadministratives. Per tant, per introduir, també ho ha comentat la Neus, podem introduir les dades des de dues formes diferents, o de forma manual, accedint al registre i registrant cadascun dels contractes, o en punts d'integració. Tots aquells que tingueu un gestor d'expedients electrònic de contractació, podríem arribar a fer la integració perquè poguéssiu enviar aquestes dades de forma automàtica. Això va relacionat també, com s'ha comentat abans, amb el TEC, el tramitador d'expedients electrònic de contractació, ja té aquesta integració de sèrie. Val? Per tant, aquells que en un moment donat puguin disposar del TEC ja tindran aquesta integració feta. Altres ens que tingueu un gestor d'expedients i que vulgueu automatitzar l'enviament de dades, s'estudiarà la integració amb el Registre Públic de Contractes mitjançant el Consorci OOC. I els que no, s'haurà de fer l'entrada de forma manual. Com entrarem? Senzillament com entreu en altres aplicatius i en altres trameses o activitats que feu amb el Consorci OOC. S'accedirà al portal EACAT i al portal EACAT hi teniu, tot això en principi us ha de sonar, hi teniu la majoria dels serveis del Consorci OOC, els serveis que us oferim a les administracions locals i trobareu, òbviament, també l'accés al Registre Públic de Contractes. En aquests moments, a data d'avui, penseu que tot això encara està ja a disposició del món local, però intentem millorar i intentem simplificar el màxim possible tot el procediment d'accés i registre de dades. A data d'avui, en principi, un cop entreu al Registre Públic de Contractes, us heu de tornar a autenticar amb les dades que teniu a l'EACAT. A la llarga utilitzarem el que ja em vaig aprenent, perquè jo no soc informàtic, que és el single sign-on, és a dir, que us autenticareu a EACAT i ja no us haureu de tornar a autenticar per tornar a entrar al registre. Això ho tindrem en principi de cara al 2016, si no vaig errat, podrem ja disposar d'aquesta una entrada més directa. A data d'avui, per això us ho he posat aquí, us haureu de tornar a autenticar de nou. Això també ho ha remarcat molt la Neus i Presidència i l'Albert, perdoneu, i jo mateix. Hem de tenir molt clar que hi ha una responsabilitat amb l'enviament de les dades. Són dades amb un registre oficial, no ho oblidem mai, és un registre oficial de la nostra activitat contractual i no només serveixen i s'obtenen a nivell de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, sinó que es traslladen al Ministeri, com molt bé ha comentat la Neus, i a més es traslladen a Europa, a Brussel·les. Per tant, hi ha una responsabilitat darrere d'aquesta tramesa. El Registre Públic de Contractes, com es comentava anteriorment, té un volum de dades molt gran. Molt gran. A partir d'aquí ens vam replantejar com ho fèiem de cara a l'administració local. Llavors vam establir, no, de moment a l'administració local se li demanarà, entre cometes, obligatòriament, que registri aquelles dades que té per normativa. Aquest Reial Decret 817-2009 que comentaven a Neus i l'article 29 del text refós de la Llei de Contractes. Aquestes seran les vostres dades obligatòries, les que haureu d'entrar. Ara, com a bona pràctica, com a bon govern, a nivell de transparència, voleu anar omplint totes les altres dades, estan a la vostra disposició també. És a dir, no hi haurà un Registre Públic de Contractes per al món local i un Registre Públic de Contractes per a l'Administració de la Generalitat, sinó que és un sol Registre Públic de Contractes, on estaran totes les dades.
Per tant, aquells que vulgueu informar totes les dades, el màxim de dades possible, o totes les que hi ha, endavant i benvinguts. És una molt bona pràctica i un bon exercici a nivell de transparència. Aquells que només vulgueu informar les que teniu de forma obligatòria, les tindreu marcades i només haureu d'informar aquelles que s'estableix i, de fet, les que esteu informant a data d'avui a nivell de ministeri. No m'entretindré amb cadascuna d'elles, ho les he posat aquí perquè, tal com us he dit abans, aquesta documentació la tindreu a partir de demà penjada i us la podreu descarregar i així la tindreu vosaltres. Us he relacionat les dades que estableix el Reial Decret 817-2009, així com les que s'estableixen a l'article 29. Sembla un llistat molt llarg, no us espanteu, però són les dades habituals i més normals d'un expedient de contractació d'un contracte. Hi ha les dades comunes per tots els contractes, des de l'objecte del contracte, òbviament, el lloc d'execució, quin és l'òrgan de contractació, aquelles específiques per a alguns tipus de contractes, com pot ser el contracte d'obres, el de concessió d'obra pública, el de gestió de serveis públics, etc. En realitat, res que no esteu fent ja a data d'avui. No hem afegit més dades de les que s'han d'informar a data d'avui. A més, s'hauran de registrar les modificacions, pròrrogues i altres variacions i modificacions contractuals que pateixi un expedient de contractació o un contracte. I, finalment, les dades referides a l'import final i a l'extinció del contracte. A més, tal com diu l'article 29 del text refós de la llei de contractes, s'hauran d'enviar la documentació adjunta en aquells tipus de contractes que pel seu propi llindar la normativa diu que hem de traslladar el contracte assignat i els plecs de clàusules administratives i el plec tècnic. Tal com us comentava, què farem després, un cop estiguin registrades? Doncs el Departament d'Economia, mitjançant la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, remetrà aquestes dades al Registre Públic Estatal, al Registre Públic de Contractes del Sector Público, no? Registre de Contractes del Sector Públic al Ministeri d'Economia i Hisenda. I a més, remetrà aquella documentació, pel llindar aquest que us hem comentat de l'article 29, aquelles dades que corresponguin a contractes que estiguin establerts a l'article 29, perdoneu que em repeteixi, a la Sindicatura de Comptes. És a dir, si fins ara havíeu de trametre tota aquesta informació al Ministeri i havíeu d'introduir les dades en una pàgina web i fer tots els enviaments d'arxius i excels, a partir d'ara només haureu de registrar els contractes quan pertoqui, un mes després de la seva formalització, i oblidar-vos del tema. A partir d'aquí serem nosaltres qui farem tota aquesta tramesa. Esperava alguna cara de... I veig cares de... És molt senzill, molt més senzill del que sembla, eh? Si us fem la feina nosaltres. La gestió d'usuaris. La gestió d'usuaris, en principi, sabeu pels serveis del consorci, que nosaltres disposem de formularis en els nostres serveis, on s'ha de demanar l'alta, us donem d'alta, us notifiquem que us hem donat d'alta i a partir d'aquí treballeu vosaltres amb els aplicatius. En les dades en què ens trobem i el volum que és l'administració local, tot el seu sector públic i les universitats públiques, si havíem de tramitar tots aquests formularis, podia morir-me directament. Amb la qual cosa vam decidir que faríem, en principi, farem una càrrega massiva dels usuaris ja registrats a EACAT, els registrarem al Registre Públic de Contractes. No tenim definit encara ben bé quins seran els perfils que traslladarem i no, això us ho comunicarem més endavant. Si farem una càrrega massiva només dels gestors d'EACAT i a partir d'aquí sereu autònoms per gestionar les vostres altes i baixes usuaris a dintre de l'RPC, o farem gestors i el que s'anomenen els validadors, que són els que fan la tramesa al Registre Públic de Contractes. Penseu que hem volgut assimilar el Registre Públic de Contractes al perfil del contractant. Tots aquells que ja esteu utilitzant el perfil del contractant, el funcionament de l'eina serà quasi igual.
És a dir, nosaltres donarem d'alta a un administrador, diguem-li administrador, i sereu a partir d'aquí que sereu autònoms vosaltres per donar d'alta de baixa a usuaris de les vostres entitats perquè validin, editin, enviïn els contractes, serà responsabilitat vostra. Hem volgut que el funcionament sigui exactament igual, val? Perquè és una eina que ja esteu utilitzant, el perfil del contractant i la plataforma, per tant, el que no farem ara és... I ara, per la gestió dels usuaris de l'RPC, muntarem un altre circuit i muntarem una altra manera de fer-ho. No, la manera serà exactament igual que el perfil del contractant, com he dit en diverses vegades. Nosaltres us donem d'alta com a administradors. A partir d'aquí, sou autònoms per gestionar-vos l'eina. Sou autònoms i responsables d'aquella eina. Nosaltres ja no hi intervenim. Res més. En el cas del registre públic de contractes farem exactament el mateix. Us donarem d'alta, ja us notificarem, ja us comunicarem quin tipus d'usuari hem donat d'alta, un administrador serà segur, ja us ho dic ara, i a partir d'aquí vosaltres donareu d'alta o de baixa segons el vostre dia a dia i segons els vostres calendaris usuaris per fer trameses. Si algú està de vacances, el dona de baixa, es dona d'alta algú altre. Així ens estalviem trameses i peticions al Consorci OOC i enviament de formularis, etc etc. Senzillament vosaltres sereu ja gestors dels vostres usuaris. Insisteixo, de totes maneres, de cara al compliment de l'any que ve de la introducció dels contractes, farem des del Departament d'Economia, la Junta Consultiva i el Consorci OOC, farem una càrrega massiva d'usuaris. Què ens podem trobar un cop hem enviat un contracte? En principi, si tot és correcte, senzillament enviem el contracte i queda registrat. Si no, aquests són els estats. Tampoc m'entretindré gaire a explicar-los un per un. Però aquests són els estats que es poden arribar a donar en un contracte quan s'envia registrat. Organisme contractant és senzillament que he introduït el contracte al registre, però encara no s'ha enviat, perquè els puc haver introduït i fer una tramesa posterior, perquè el que els està entrant és un editor que no té els permisos per enviar, etc etc. Queda organisme contractant, que sou cadascun de vosaltres. Un cop s'envia, entra en estat de junta consultiva. I això què vol dir? Doncs que la junta consultiva ha de validar aquests contractes que s'envien. Si el contracte està validat, ja queda registrat i a partir d'aquí entrarà dintre del bloc dels contractes que s'enviaran mitjançant tramesa a cadascuna de les administracions que us he comentat abans. Si el contracte té a priori dades que semblen errònies, us serà retornat. És a dir, contractes, no sé, per posar un exemple, que la diferència entre l'import de licitació i l'import d'adjudicació és exageradament gran, que pot ser que hagi donat lloc a una introducció errònia de les dades. Doncs senzillament se us comunica que se us retorna i si les dades són correctes el torneu a enviar i es valida i es tramita. Aquests són en principi els únics quatre estats. Organisme contractant, introdueixo el contracte, el tinc allà, no l'he tramès encara. El tramès o la Junta, vol dir que la Junta té pendent de validar-lo. Un cop està validat, el contracte queda validat, queda registrat i us n'heu d'oblidar. Si té alguna dada sospitosa de ser errònia o perquè hi ha alguna cosa que no acaba d'encaixar, se us serà retornat, se us comunicarà la raó, el per què i que aclariu el concepte i si és cert i és així el que havia de ser, es valida i es tira endavant. Quins són els rols que actuaran dintre de la plataforma? Ai, de la plataforma. Estic tan acostumat a parlar de la plataforma. És que avui m'estreno jo també amb el Registre Públic de Contractes. Quins són els rols del Registre Públic de Contracte? Exactament, com us he dit, els mateixos que de plataforma. Hi ha un administrador d'àmbit, en aquest cas concret hi ha dos administradors d'àmbits, hi ha el MACS, ho havia de dir, hi ha el MACS de la Junta Consultiva per el que és l'administració de la Generalitat i el seu sector públic, i estic jo com a Consorci OOC per l'administració local i les universitats públiques i el seu sector públic. Aquests són els dos administradors d'àmbits del Registre Públic de Contractes. A partir d'aquí, tal com us he comentat, hi haurà un administrador d'entitat, que serà cadascú de vosaltres, tindrà un administrador de cadascuna de les vostres entitats, que gestionarà les altes i baixes i farà altres tasques a dintre del Registre Públic de Contractes que teniu aquí detallades. I a partir d'aquí
Hi ha tres rols més. N'apareix un que no està a la plataforma, que si us ho dic abans no cola. N'hi ha un que no està a la plataforma. Sí que hi ha el validador i l'editor, que són els que tenen la mateixa funcionalitat que tenen el perfil del contractant. L'editor senzillament introdueix les dades, però en cap cas fa tramesa, i el validador, que és qui valida aquelles dades i fa la tramesa a la junta consultiva. El validador, òbviament, igual que el perfil del contractant, té també la funció d'editor. O sigui que el validador pot introduir les dades i fer la tramesa. Hem afegit, s'ha afegit, o ja disposava el registre públic, és que insisteixo que per mi també és nou, el rol de consulta, consulta de tintats dependents. El registre públic de contractes, s'hauran de registrar els contractes de totes aquelles administracions locals i tot el seu sector públic vinculat. És a dir, pot existir en algun cas, en algun ajuntament o en algun consell comarcal que tingui diversos òrgans dependents, que hi hagi algú que vulgui consultar tots els contractes enviats de tots els òrgans dependents, però només consulta. És a dir, per posar un exemple, la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona té molts organismes dependents i té un sector públic molt gran, com pot ser l'Ajuntament de Reus, que també té un sector públic bastant extens, o altres tipus d'administracions amb un potencial en sector públic molt gran. Però que tot i així es vulgui realitzar, es pugui realitzar des de l'organisme mare o l'organisme pare una consulta a tots aquests ens. Existeix aquest tipus de rol en què jo pugui veure quins són, fer la consulta i, com us ha explicat l'Albert, l'extracció de dades, etc, etc, de totes aquestes del meu propi ens i de tots els meus organismes dependents. Com realitzarem el suport? Això se'ns complica una mica. Fins ara els serveis de Consorci OHC sabeu que disposeu de cadascun dels serveis d'un portal de suport on es resolen tots els dubtes i totes les qüestions en base a aquell servei. En aquest cas, el Registre Públic de Contractes no és, òbviament, propietat ni competència del Consorci OHC, sinó que és competència de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. Per tant, aquí el suport serà doble. I ja mirarem, establirem algun tipus de protocol que ja se us serà notificat i se us serà explicat de com realitzarem aquest tipus de suport. És a dir, en principi, el Consorci OHC resoldrà temes d'usuaris, de gestions d'altes, modificacions, baixes, de qüestions tècniques del registre, si ha caigut el servidor, si no ha caigut, si algun tipus d'incidència tecnològica, el mateix que estem prestant ara per la resta de serveis, però tot allò relacionat amb temes de contractació pública o en temes de dades a incloure dintre del registre públic de contractes, d'això se'n farà càrrec, així ho establirem, no, Neus? En principi, la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, que és qui té la competència en contractació, a interpretació, en contractació pública. Per tant, hi haurà un doble rol de suport. Tal com us he comentat, la Junta Consultiva per una banda i el Consorci OHC. Tot i així, en el portal de suport del Consorci OHC disposareu, evidentment, de tots els manuals, de totes aquelles evolutius, de totes aquelles incorporacions que es vagi fent al Registre Públic de Contractes, us anirem informant i disposareu també d'una sèrie de facs, les facs més significatives en quant a l'ús del servei i, òbviament, com amb la resta de serveis del Consorci OHC, estem oberts i us demanem que ens feu arribar totes aquelles suggeriments de millora del registre públic, en aquest cas del registre públic de contractes, o tot allò que considereu que com a món local us afecta i que voleu veure reflectit en el registre públic de contractes. A partir d'aquí nosaltres tenim reunions mensuals, podríem dir, de coordinació i seran traslladades, òbviament, a la Junta Consultiva, com amb la resta de serveis de contractació a pública electrònica que us oferim des del Consorci OHC. En aquests moments, si entreu a l'apartat de serveis del Consorci OHC, hi ha la part específica del Registre Públic de Contractes, hi ha una descripció de què és el Registre Públic de Contractes. En la part de com sol·licitar-ho, en aquests moments no hi ha cap formulari penjat, per això que us he dit que farem una càrrega massiva, en principi, d'usuaris, i llavors ja penjarem un formulari per demanar un canvi d'administrador o un nou administrador, una baixa, etc.
ja ho penjarem, i teniu l'apartat de suport. Aquells que ja treballeu amb el Consorci OC sabeu que cada servei té un portal específic, aquest és el portal del servei de contractació, cada cop hi anem posant més caixes, si posem més caixes al final marxaré, Neus, ja t'ho dic ara. Anem afegint cadascuna de les eines i cadascun dels mòduls en contractació pública electrònica, que sempre us hem anat repetint a les formacions, penseu que cada vegada que pengem un mòdul nou, doncs ja comencen a arribar alguns dels mòduls nous, i aquí tindreu tota la informació quant al portal de suport. Tenim una explicació mínima de què és la e-contractació, tenim el perfil del contractant, tenim el servei de licitació electrònica, tenim la subhasta electrònica, els mòduls d'integració amb cadascun d'aquests mòduls i aplicatius, les formacions que fem des del Consorci OC, que ara acabaré d'explicar-vos com ho farem, el TEC, el tramitador electrònic d'expedients de contractació, i hem afegit també ja el registre públic de contractes. Tal com us hem explicat al principi i hem anat repetint, sé que soc molt pesat i que em repeteixo més que l'any, però avui és una jornada merament informativa. A partir d'aquí, a partir d'avui, que era l'arrencada, així ens havíem establert Presidència, Economia i Consorci OC, fer una jornada comunicativa i informativa a tota l'administració pública local catalana. A partir d'aquí establirem una sèrie de formacions ja més directament amb l'eina per a aquells que realment seran qui picaran les dades i qui faran les trameses. Això ho establirem al Consorci OC, aquí trobeu les formacions, evidentment se'ls farà una comunicació. De tota manera, ja us avanço que no és com altres aplicatius que us hem estat ensenyant i del qual us anem formant anualment. És un aplicatiu senzillament d'introducció de dades. No és un aplicatiu ni amb fases, ni amb tramesa, ni amb continuïtat a dintre del que és l'aplicatiu. És un registre, no hi ha més. Prou important, però vull dir que a nivell de feina no té més complicació que la introducció d'una sèrie de dades. Doncs per part meva res més. En aquest sentit, ara el que podríem fer és obrir un torn de preguntes a la taula i ho farem d'una manera perquè ens entenguem tots. Jo el que us agrairia és que en el moment en què féssiu la pregunta diguéssiu qui sou i d'on veniu, més que res per saber, i si dirigiu la pregunta a algun ponent en concret o la deixeu generalment a disposició de la mesa. Moltes gràcies.